Hola, molt bon dia. Estem al Museu de la Sal, a Gerri de la Sal, Pallars Sobirà. Com és que hi ha un museu de la sal aquí? Potser hi hauria d'haver un museu de la fusta, un museu de botànica o de natura. Doncs no, de sal. Diuen que fa molts i molts anys hi havia un rei amb 3 filles per aquesta zona que volia saber com se l'estimaven les seves filles. I els va preguntar a cada una: filla, com m'estimes tu? I la primera va dir que se l'estimava com el vi, i el rei li va agradar. La segona, que se l'estimava com el pa, i el rei també li va agradar. I la tercera va dir que se l'estimava com la sal. I el rei això, no sabem per què, no li va agradar. I li va dir fora d'ençà. I la va fer fora de casa seva. La noia va començar a trascar pel món fins que va arribar aquí a Gerri. I en aquest territori, doncs, va veure com la gent treballaven la sal i com la polien, com la feien fina, per taula, per cuina, de diferents qualitats, i es va enamorar d'un dels xicots d'aquí i diuen que aleshores va pensar: mira, potser que convidi el pare a veure si ens podem rescabalar precisament a través de la sal. I quan es casava amb aquell noi va convidar amb el pare, amb el rei, sense que el rei sabés qui era ella, i li va servir un menjar suculent sense ni mica de sal, i el rei se'n va estranyar i va començar a queixar-se: com és que tothom menja tan bé i jo tinc aquest menjar que és tan soso, que no té gust al paladar? I la noia li va dir: us en recordeu que heu de dir a la vostra filla? I és que nois, noies, senyors, senyores, sense sal no hi ha vida. Bé.